Bon dia. En el programa d'avui us proposem conèixer Braval, una entitat que des de fa més de 15 anys treballa a favor dels infants i joves del barri del Raval de Barcelona. A través de l'esport, el projecte promou la cohesió social, lluita contra la marginació i facilita la incorporació dels immigrants a la nostra societat. I en el programa d'avui també volem recuperar el llegat de Jesús Huguet, un capellà del bisbat de Solsona molt estimat per a la seva contribució a l'Església i al país. Va morir el 2012 i des de llavors l'associació Amics de mossèn Huguet treballa perquè no caigui en l'oblit. Amb aquests continguts comencem Signes dels temps. El Raval de Barcelona és el barri més cèntric de la ciutat i un dels que té més dèficits. És una gran zona amb una densitat de població molt alta i gairebé la meitat és d'origen estranger. A això cal sumar-hi elevats índexs de pobresa, atur i d'exclusió social. Però el Raval de Barcelona és també un dels barris amb més entitats socials per quilòmetre quadrat. Des de fa més de 15 anys hi treballa també Braval, una entitat vinculada a l'Opus Dei que a través de l'esport evita que els infants i els joves del Raval caiguin en l'exclusió social. Al capdavant de Braval hi ha el pedagog Josep Massaveu. Bon dia i gràcies per ser avui a Signes dels Temps, per parlar-nos de la feina que fan, però també d'aquest barri. El barri del Raval, una de les zones més densament poblades de Catalunya, i un 50%, gairebé un 50% de població estrangera. Aquestes dues dades soles, quins reptes plantegen per la convivència, pel dia a dia d'un barri com aquest? Plantegen diversos reptes. Una, que no hi hagi exclusió social. Una segona repte és que hi hagi convivència, és a dir, que això no esclati com ha esclatat a les banlieues de París, per exemple. I un tercer és que hem d'aconseguir l'ascensor social perquè els nanos tirin endavant. Si no, el conflicte està servit. Aquest, per mi, són els grans reptes. S'hi ha d'afegir també, sobretot conseqüència de la crisi, l'elevat 30% d'atur. Un 30% d'atur, aproximadament. Nosaltres notem els nanos molts nervis, que en el fons és el que xupen a casa seva, no? És a dir, el nerviosisme per la falta de feina. Però alhora estem notant un esforç de tothom perquè això no esclati i, a més, la gent s'implica. És cosa que això és com una cosa contradictòria, però que això és molt real. Ara una mica ens ho diu, però com és que aquest polvorí no esclata? Davant d'aquesta realitat algú podria dir, escolta, la gent es revoltaria, cremaria, sortiria al carrer, com els barris de París que vam veure fa un temps. Perquè hi ha molta xarxa social. El que s'està fent a les escoles, el que s'està fent al sistema sanitari, el que fa l'administració, el que fan les parròquies, el que fan les entitats i després el que fa la gent. Pensem que en aquest barri hi ha 2.600 avis que viuen sols. Qui els atén? Les parròquies, les entitats, les assistentes socials, però la gent, el veí de sobre, la veïna del costat, l'amic de sota, el cosí que viu dos o tres. Tot això fa que els lligams siguin cada vegada més forts. Perquè parlava dels avis que viuen sols. No sé si al Raval es pot parlar encara d'una població de tota la vida envellida i una immigració jove, o això ja està canviant? Sí, hi ha una part, globalment sí que hi ha, la immigració són menors de 24 anys, una gran piràmide de gent, i en canvi hi ha una altra piràmide invertida que són els avis que viuen sols. Això, de moment, els avis que viuen sols, són d'aquí de tota la vida, però a poc amb els anys seran immigrants. Dins d'aquesta xarxa de solidaritat, el Raval és un lloc on hi ha moltes entitats que hi treballen, moltes de tots els àmbits, i entre elles també moltes de l'Església. Aquesta xarxa és bàsica pel manteniment d'un barri com el Raval? És fonamental. És a dir, qualsevol persona, qualsevol entitat que es dedica a això està contribuint a que la pau social es mantingui. I, a més, no simplement, diguéssim, és una cosa que estàs, com t'ho diria, estàs evitant que hi hagi conflictes, sinó que estàs construint l'ascensor social, és a dir, que la gent està tirant endavant. En aquest context, ara fa 15 anys, al voltant de Montalegre, de l'església de Montalegre, neix, entre altres iniciatives, Braval. Perquè com és que sorgeix? Què és el que
copsen, que volen cobrir específicament, que potser altres entitats? Mira, a Montalegre, des de l'any 67, que va ser quan l'església de Montalegre, que és l'església de l'antiga Casa de Caritat, va ser confiada a l'Opus Dei, es va començar una atenció familiar, d'això de la roba, el menjar, tot això, i es van atenent moltes famílies des de l'any 67. Però en l'any 98 la situació canvia. En l'any 98, quan a Espanya estàvem a l'1% d'immigrants, al barri del Raval estàvem al 10%. Llavors ens vam plantejar, bueno, s'ha de seguir donant menjar, s'ha de seguir donant roba, s'ha de seguir fent acompanyament, s'ha de seguir ajudant a la gent que està malalta, però estem en una altra realitat. I llavors vam anar a veure què es feia en altres països, perquè nosaltres en el fons vam passar de ser un país d'emigració, de cop i volta, a un país d'immigració, i no teníem ni idea de com es feia això. Llavors vam anar a veure què es feia en altres països, Estats Units, Anglaterra, i llavors amb això vam fer un plan, dir, bueno, s'ha de seguir donant menjar, s'ha de seguir donant roba, tot això, però és necessari tres aspectes. Aconseguir la convivència de la gent aquesta tan diversa, i segon, és necessari incidir en l'èxit escolar i la inserció laboral. I així vam començar amb el Raval fent un equip de futbol barrejats amb gent, en aquell moment tenim nanos de 30 països. De 30 nacionalitats diferents. 30 nacionalitats diferents, sí. Són nanos de 30 països que parlen 10 llengües i professen 9 religions. O sigui, això és pau, no? És una diversitat màxim exponent. Això és la realitat vital, no? I amb l'esport d'esquer, si em permet aquesta paraula, no? Sí, l'esport serveix per dues coses. Primer, serveix perquè els nanos no estan al carrer. Segona, serveix perquè així els tens barrejats. O sigui, nosaltres tenim ara en aquest moment 12 equips esportius, 6 de bàsquet i 6 de futbol, on els nanos estan barrejats, expressament barrejats. Si no, acabes tenint un gueto, acabes tenint un equip de filipins, un equip de marroquins, un equip d'equatorians, un equip d'espanyols, o el que vulguis, no? I en aquests equips on estan barrejats juguem a la Lliga Normalitzada de Barcelona, que és la del Consell de l'Esport Escolar. O sigui, nosaltres no juguem en una lliga per immigrants, juguem en una lliga, la Lliga Normal de Barcelona, amb equips de Sants, de Sarrià, de Pedralbes, de Gràcia. Això és molt important perquè els nanos surten del barri i és molt important perquè nanos de tots aquests barris venen al Raval i coneixen de primera mà un barri amb dificultats. Llavors això, l'esport aquest, és el que ens permet anar estirant perquè els nanos aconsegueixin l'èxit escolar. Si, per exemple, els nanos tenen un dia de reunió de l'equip, un dia d'entrenament, un dia de competició, i han d'anar complint unes pautes. I llavors així, i la primera pauta és que s'ha d'anar al col·le cada dia. O sigui, clar, perquè l'absentisme escolar és un problema. Llavors aconsegueixes que no hi hagi absentisme escolar i que es vagin traient el curs. Tornem una mica a l'esport. Quins són aquests valors de l'esport en si que ajuden aquests nois? Home, aquests valors són, per exemple, ajuden a aprendre a estar amb els altres, aprendre a conèixer com són els altres, com pensen, com es mouen. Tots els valors de la generositat, tots els valors de l'esportivitat, els valors de l'olimpisme, anem-ho a dir d'aquesta manera. Tot això ho van aprenent. I llavors el que tu tens per estirar és dir, bueno, has de complir totes aquestes coses perquè si no el dissabte no jugaràs. Però clar, no és simplement això. O sigui, quan els nanos veuen que complint aquestes pautes, aquests valors, assumint aquests valors, diguéssim, això els hi va bé, de seguida s'apunten al carro, perquè són uns nanos molt insegurs. L'objectiu final també és l'èxit escolar, que no abandonin l'escola, que vagin a l'escola. I això ho complementen també amb un reforç escolar, les tardes, és a dir, al llarg de la setmana, diguem, quina és la mecànica. Al llarg de la setmana, els nanos tenen un dia d'entrenament, un dia de competició i un dia de reunió de l'equip. O sigui, l'equip són 10 o 12, 14, i al voltant hi ha 7 o 8 voluntaris, i llavors aquests tenen una reunió cada setmana i han de venir a estudiar almenys un parell de dies, han de fer els deures, han de portar les notes i tal, no? Llavors, a base d'estirar, doncs mira, ara amb aquests 15 anys que portem, 4 nanos han acabat la carrera universitària, aquest any tenim 16 a la universitat, i en aquests anys més de 250 han aconseguit feina, havent resolt tots els tràmits de papers i tot això. Estem parlant d'equips masculins, i Braval tracta amb nois, no? Sí. Per una qüestió del tema de l'esport? Perquè l'esport ens va... Mira, l'esport ens va molt bé. Mira,